No ho seré, però sóc la vostra filla, Vera. És això, sóc massa gran. No. Sí, massa gran, és això. Ni un cop, ni un sol cop. No t'hi oposis, no m'encenguis. I a la meva veïna, la Magda, Amb una jugada ben calculada, l'agressor no només aconsegueix abusar sexualment del nen, sinó que el converteix en còmplice quan li diu: Què fas? Ets davant meu com jo, a les vies. Ets viva. Cal més que autocompassió per cometre un suïcidi. no vaig sentir cap compassió per ella. No vaig pensar mai que petita que és i què li fa. No, esclar, no. Responen bé a l'esport. Van vestits com si cada dia fos un dia.